Bon dia, lletraferits. Avui faig un vídeo amb la col·laboració del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre. Així que feu una visita al seu web, feu un cop d'ull a la feina que fan perquè té molt valor i és una gran tasca. Faré una sèrie de vídeos amb la seva col·laboració, atès que m'han donat una beca. Així que som-hi. En aquest vídeo tractarem una de les fites més importants de la literatura catalana. Un llibre, una obra, titulada Curial e Güelfa. Es tracta d'una novel·la cavalleresca escrita entre 1435 i 1456 d'autor anònim, encara que hi ha alguns estudis força importants que apunten que l'autor podria ser Íñigo d'Ábalos, concretament l'estudi d'Abel Soler. Hem de tenir present que és una obra envoltada de misteri, perquè només se'n conserva un únic manuscrit del segle XV que va ser descobert pel filòleg i erudit Manuel Milà i Fontanals a la Biblioteca Nacional, l'any 1876. Al cap d'un temps, a principi del segle XX, el prestigiós historiador de la literatura i crític Antoni Rubió i Lluch va ser qui va publicar la novel·la amb el títol, ell va proposar el títol de Curial e Güelfa, i per tant va ser la persona que el va publicar per primera vegada. L'acció és dividida en 3 llibres. En el primer se'ns narra com Curial, nascut d'una família pobra, rep una acurada educació gràcies a la protecció de Güelfa, la jove vídua, germana del seu senyor natural, el marquès de Montferrat. La malintencionada intervenció d'uns calumniadors obliga Curial a allunyar-se de la seva protectora, malgrat l'indissoluble llaç sentimental. És a dir, Curial i Güelfa estan enamorats, però hi ha uns calumniadors que els veuen gairebé besant-se i llavors Curial aprofita per anar-se'n a fer unes feines, a salvar una donzella que està en perill en un altre regne i així s'estalvia els problemes dels calumniadors, que podrien posar en perill l'estatus de Güelfa dins del comtat de Montferrat. L'heroi marxa a Àustria, on intervé en un combat judiciari per alliberar una noble dama d'una falsa acusació d'adulteri. Com a vencedor, se li ofereix casar-se amb Làquesis, la seductora germana de la duquessa. Malgrat que Curial rebutja l'oferta, l'episodi és conegut per Güelfa, que és presa d'un terrible atac de gelosia. Quan Curial retorna a Montferrat, assoleix grans èxits a les justes cavalleresques que s'hi celebren. Consegüentment, aquest és l'argument del primer llibre. L'obra està constituïda per 3 blocs, aquest seria l'argument del primer bloc, que està vertebrat, que bé, això és durant tota l'obra es vertebra aquest tema tan important del llibre, que és la gelosia de la dona, la gelosia de Güelfa respecte de Curial. Curial representa que és un home molt atractiu. El que és molt sorprenent d'aquest llibre, el que el fa extraordinari, és que és una novel·la cavalleresca, no és un llibre de cavalleries. La diferència és que una novel·la cavalleresca mostra el personatge com a humà, n'exposa els patiments, n'exposa les tristors, n'exposa les tristeses i per tant té molt més realisme. En canvi, les novel·les de cavalleries proposaven uns personatges que eren uns fora de sèrie, que feien un cop d'espasa i massacraven 40 soldats. Les novel·les cavalleresques són més realistes, mostren les dues cares de la vida, no només aquesta part heroica que fa que el lector, d'altra banda, no es pugui sentir identificat amb els personatges, perquè si et presenten un personatge que és com Superman, tu tens les teves febleses, tens els teus patiments, tens les teves limitacions, i per aquesta raó et sentiràs molt més identificat amb un personatge que també té febleses, que també té problemes al cap de la fi. En conseqüència, Curial és un cavaller molt fort, que és un cavaller molt hàbil, molt destre amb l'ús de les armes, però que té les seves limitacions. Alguna vegada cau a terra, alguna vegada gairebé és derrotat. Per aquesta raó hi ha aquesta diferència i també es pot destacar aquest fet en molts altres àmbits, no només en la condició física del cavaller, sinó que hi ha un realisme en tota l'obra. La novel·la es caracteritza per la seva versemblança en la descripció dels episodis cavallerescos i en l'ambientació històrica. Hi ha un important esforç per reconstruir l'ambient de l'època de Pere el Gran, 1276-1285, fent intervenir personatges i elements històrics amb força coherència. A més, cal destacar que l'autor fa servir diverses tradicions tant gregues com romàniques, d'Esclot, Virgili, Horaci. Fa una barreja amb moltes ressonàncies clàssiques. De fet, al tercer llibre hi ha un gran paral·lelisme entre l'Eneida, el que succeeix entre Dido i Enees, i, d'altra banda, el que passa entre Curial i una noia mora
que s'enamora d'ell, anomenada Camar. Ras i curt, la noia Camar s'enamora de Curial, Curial ha de retornar cap a Güelfa perquè ell l'estima, perquè ell n'està enamorat, malgrat la gelosia que té aquesta senyora, i llavors Camar, com que l'obliguen a casar-se amb el rei del seu regne, del seu país, no pot complir el seu amor amb Curial, Camar està bojament enamorada de Curial, s'acaba suïcidant. De la mateixa manera que Dido se suïcida quan Enees decideix anar-se'n de l'illa per fundar Roma. Tot està relacionat i és ben curiós perquè quan dins de l'obra de Curial a Güelfa Camar llegeix l'Eneida passa el mateix que hi ha dins del llibre, és a dir, hi ha metaliteratura. Camar llegeix l'Eneida i el mateix que està llegint és el que li passa a ella. És innegable que hi ha un joc de miralls, és innegable que hi ha un mis en abim. L'autor coneix d'Esclot, els trobadors, la narrativa cavalleresca francesa, Dante, el Decameron, les històries troianes i de la cultura clàssica Ovidi i Virgili, seguint uns patrons teòrics proporcionats per Boccaccio i per Guido delle Colonne, que li permeten de conjuminar una ambientació realística i amorosa amb erudició, al·legories i ficcions poètiques de tipus mitològic, sempre i que es mantingui ben diferenciat el pla de les ficcions del de la realitat històrica. A més, per encara fer-ho més fosc, més complicat, més misteriós, és una obra pràcticament inacabada i que al seu moment va tindre una nul·la difusió. Segurament s'ha de comentar que va ser escrita a la cort de Nàpols. Ara llegiré alguns petits fragments de l'obra perquè la pugueu tastar, perquè la pugueu assaborir. I ja veureu que és un llibre molt ben escrit i que mostra els sentiments d'una manera molt exaltada, sorprèn i paga la pena. Malgrat que s'ha de comentar, òbviament, que formalment hi ha una distància de 500 anys, va ser escrita més de 500 anys, va ser escrita al segle XV. Hi ha llengües com el francès, que el francès antic i el francès modern són molt diferents. En canvi, el català antic i el català modern no han canviat tant. Ara llegirem un fragment en el qual es pot percebre la gelosia de Güelfa quan sap que Làquesis ha estat amb Curial i que no han estat lligant, no han estat festejant, però sí que Làquesis voldria que Curial estés amb ella i Curial la troba atractiva, encara que es comporta. Per tant, podem observar que són temes intemporals, són temes que avui en dia encara passen. La literatura té aquesta màgia, té aquesta part tan bonica, que és que tu pots llegir un llibre del segle XV i sentir-t'hi identificat, entendre algunes situacions. Mas com l'abadessa e la Güelfa romanguessen, fetes les altres apartar, la Güelfa començà a dir: «Ah, mare mia, morta són, certes jo no veuré lo jorn següent. Ah, mal home. E per aquí t'he jo fet, certes Làquesis no m'havia merescut que jo fes aquest cavaller, per a que ella el s'emportàs. Ah, vida, e per què estàs pus amb mi? Desempara'm, jo t'emprec, e no oja jo l'altre dolor que espera pres d'aquesta que avui he oïda. Ah, Làquesis, germana mia, e per què t'altist del so del meu, e del tan lluny m'has robada la mia vida?» Fa un plan, com si es dirigís a Làquesis, la pela, comentant-li: «Per què m'has robat l'home? Què és això que t'he fet jo? Ai, que per fer bé tots temps allí mal. Ai, Clotó, e per què no em tornes so que t'he prestat? So és, lo meu, Curial, aquí, lo meu, Ah, Medea, noble e valerosa, ara et vull bé, que et sabís toldre davant la falsa creusa, sabent encendre lo foc que la cremà, mas jo per apagar lo foc d'altri ences lo meu, en lo qual morré certament. Mas per què desitge jo mal per a Làquesis? Qual és la donzella que sentiment haige que de Curial no saltàs, veient-lo en lo punt que jo l'he més? És a dir, bàsicament fa una comparació i invoca a Medea, que ja sabem que és aquest personatge de la mitologia clàssica que, sentint gelosia de Jasón, Jasón va anar amb ella, però després la va abandonar per una altra dona. Aleshores, Medea el que va fer va ser un encanteri i va cremar la parella de Jasón, la dona per la qual l'havia abandonada, i a més, encara boja de gelosia, Medea va assassinar els seus mateixos fills, els que havia tingut amb Jasón, per despit, per rebuig. És a dir, és un dels exemples més cruels, femenins,
del que pot arribar a fer la gelosia, matar els teus mateixos fills per torturar enormement l'altra persona que havies estimat. Bé, lletraferits, fins aquí el vídeo. Tant de bo us hagi interessat, us hagi semblat curiós, no? Com un llibre del segle XV pot tractar temes tan actuals, temes intemporals, i amb una llengua que, encara que sigui diferent, s'entén força, crec jo. M'agradaria que ho poséssiu als comentaris si ho heu entès, si us ha costat, si no. I res, recordar-vos que aquest vídeo s'ha fet, com he comentat al principi, amb la col·laboració del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, i també us volia comentar, com sempre, que si us feu els meus mecenes de l'Aixeta, podré fer molts més vídeos, podrem tractar molts temes de la literatura catalana i de la seva llengua i de la llengua, així que podrem seguir amb aquesta tasca de divulgació a les xarxes socials. Moltes gràcies per tot i fins la pròxima. Salut!